El 2017 ha estat un any especialment sec per a la nostra comarca, també per les comarques catalanes i per la resta de l'Estat, evidentment, no? Veiem les fotos dels pantans doncs, que estan al 40% i això ens preocupa a tots plegats. No? A la ciutat nostra aquesta setmana s'ha provocat, hi ha un debat que està sortint als mitjans de comunicació, que és també la poca aigua que porta el Fluvià en el seu curs per la Vall d'en Bas i també el seu pas per Olot, perquè justament aquesta sequera també ens afecta, tal com deia, les capçaleres del Fluvià. Hi ha un tema que està en projecte que s'ha de desenvolupar, que és la depuradora de l'Alt Fluvià, que és una depuradora que ha de depurar les aigües residuals de les preses i la Vall d'en Bas, que recordem que aquestes aigües residuals ara baixen per al carril bici amb un col·lector i arriben fins a la depuradora d'Olot. Per tant, el nostre prec seria que l'alcalde faci les gestions oportunes i importants perquè aquesta obra que s'ha de desenvolupar en la comarca, que ens afecta justament a la ciutat d'Olot, perquè les aigües residuals passen pel carril bici, travessen la ciutat d'Olot i han d'anar fins a la depuradora d'aigües d'Olot, doncs que es pogués desenvolupar aquesta obra important, que es pogués, com més aviat, en un curt termini es pogués realitzar aquesta obra i les aigües doncs, es poguessin depurar a la capçalera del Fluvià i l'aigua depurada, lògicament, entrés en el llit del Fluvià i, per tant, baixés pel Fluvià, que és per on ha de baixar. Estem parlant pràcticament d'un hectòmetre cúbic d'aigua que es podria depurar en aquesta depuradora. Un hectòmetre cúbic d'aigua, per la gent que no és massa conscient del que significa, vol dir que és bàsicament el camp del Barça fins al doble d'aigua. No? Per tant, si tota aquesta aigua la podem fer baixar pel Fluvià des de la capçalera per la Vall d'en Bas i les preses per Codella i que baixi cap a Olot, doncs per tant seria una aigua que aniria molt bé per recarregar el freàtic en aquests moments. Per tant, doncs, demanaríem també que l'Ajuntament fes aquests passos, aquest projecte, doncs, perquè aquesta obra es pogués desenvolupar el més ràpidament possible. Jo sé que el president del Consell Comarcal i el gerent de Cima s'han reunit amb l'alcalde de la Vall d'en Bas intentant consensuar una ubicació per aquesta possible depuradora. Està el tema de moment en la possibilitat o la voluntat o la decisió d'on es podria instal·lar aquesta depuradora, com que a més tota aquesta zona de la Vall d'en Bas, doncs esperem que no tardem massa o que en els propers temps s'hi hagin de fer bastantes obres, que és tot el tema de la variant, diant si aprofitant aquestes obres doncs es pogués col·locar aquesta depuradora, però som conscients que la Vall d'en Bas necessita tenir aquesta depuradora i que estalviaria doncs, aquest hectòmetre cúbic amb béns pèdic d'aigua, que tornada a posar dins el riu Fluvià s'aprofitaria molt i molt. Es treballa des del Sigma, sé que el president del Consell Comarcal s'ha doncs, assentat amb el senyor Amar per intentar consensuar postures, que s'hi està treballant i espero que el més aviat possible doncs, hi tinguem una solució.